programa d'avui el Campionat de Catalunya doble jugat al Pitx Empat Mas Gorumbau. Un cop més a Mas Gorumbau, al camp, on els dies 3, 4, 5 i 6 de maig, organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat, es va jugar el Campionat de Catalunya doble. Com de costum, l'àrbit de la prova, Fèlix Gómez, abans de cada sortida, va reunir els jugadors i els va explicar les condicions de la competició. Reparació, forats 10, 11 i 13. No es pot jugar des de dintre del terreny en reparació. S'ha de treure la bola i buscar el punt més proper de jutjament, després seguir el procediment, sense penalitat. En el forat 13 i 14 també tenim un obstacle d'aigua a la dreta, que el marge de l'obstacle d'aigua ve marcat per el tall de la màquina. Això és el marge de l'obstacle d'aigua, que hem d'agrupar a partir del marge. Fins i tot en Pere va dir la seva. Hi ha molta gent que encara no sap com s'arreglen les picades bé. Sisplau, jo, si em permeteu, us faré una petita explicada. No es tracta de pujar la sorra de baix cap a dalt, no es fa així, s'arregla una picada. La picada es clava, la picada sense por i es fa un moviment amb el canell girant cap a dins, de manera de portar cap a la zona on la bola ha desplaçat l'herba, portar l'herba del costat, bàsicament de darrere cap allà, no aixecant la sorra i després matxacant un pilot de sorra que ens queda allà una rodona que no es tapa ni en 10 anys. Per accedir a una de les 54 places per jugar a la final del Campionat de Catalunya doble, s'ha de passar un tall. És per això que les 254 parelles, o sigui, 508 jugadors i jugadores, van sortir a jugar en 18 forats fòrbol, en 7 sortides simultànies, una el dijous, 3 el divendres i 3 el dissabte. Si a les 258 parelles que van jugar per passar el tall li afegim les 54 que van repetir a la final, enguany, en el Campionat de Catalunya doble, hi van jugar un total de 616 jugadors i jugadores. Nou rècord del Pitx Empat català. A Mas Gorumbau, a part dels jugadors, els grans protagonistes van ser el temps, que durant els 4 dies que va durar la competició va ser d'allò més que variable. Fins i tot, el divendres a la tarda, el comitè de competició, amb bon criteri, va tenir que parar la prova durant una hora per risc de llamps. Nota Milanis, tornem demà i diumenge, nota. L'altre gran protagonista, el camp. Què en penseu d'aquest camp? És dels camps més ben cuidats a Catalunya, en diferència dels guins que hi ha aquí, són espectaculars. Llavors, però, bueno, ara l'altre ja depèn de nosaltres, vull dir que és ja... O sigui, la culpa tenim claríssim que la culpa no serà del camp. Aquesta excusa l'obviem. Esperem fer el millor possible i intentar passar el tall, evidentment. Us atreviu a donar-li una puntuació de l'1 al 10 al camp? Un 9, tranquil·lament. Sí. Un 9 i mig. Hola Jordi, heu vingut a jugar aquí al Campionat de Catalunya doble, aquí a Mas Gorumbau? Sí senyor. A veure, explica'm, l'has provat aquest camp, no? I tant. I què en penses? Espectacular. Espectacular, greens molt ràpids, supercuidat, aquest en Pere és un maniàtic amb això, però bueno, ja està bé, és el que hi ha. Quina puntuació li donaries de l'1 al 10? Hòstia, no igual, no igual. Per mi és dels millors camps. Heu vingut a jugar al Campionat de Catalunya doble. I què us sembla aquest camp? Maquíssim, ja està en perfectes condicions, els greens, els carrers, tot molt bé. Quina puntuació li donaríeu de l'1 al 10? Com a campo... Un 9. 8 o 9, sí. Sí. 8 o 9, sí. Bon dia, senyors. Veniu a jugar al Campionat de Catalunya doble. Sí. Què us sembla aquest camp? Quina puntuació li donaríeu de l'1 al 10? 10. 9 i mig. 8. 10 també. Què en penseu del camp? El camp està sempre fantàstic. Per mi és un dels millor cuidats de tots. Sempre està fantàstic. I quina puntuació li donaríeu de l'1 al 10? Per mi, El camp és un 10. jo un 10 i mig. Doncs que tingueu molta sort, que vagi bé, Gràcies. Esperem passar el tall. Què en penses d'aquest camp? Bueno, camp llarguet, dificilet, no? Vull dir, costa molt fer verdis, diria jo. Puntuació de l'1 al 10? De què? Del camp? Com a camp? Com a camp? Un camp guapo de veure, però de jugar-lo no tant. Un 7, un 8. Atenció, jugadors, ja poden començar.
Ara, una de Sorolls a Mas Gorumbau. Bueno, acabo de veure arribar els guanyadors de l'any passat. Aquest any què? Intentar-ho, no? Com tothom que està aquí suposo que vol intentar-ho. És molt difícil, molt difícil. El camp està molt bé i a partir d'aquí intentarem jugar i disfrutar. Molt bé, avui teniu sort perquè fa un dia fantàstic, eh? Bueno, perquè ara ahir gira, ens va... Ara comença a girar, a veure... No existeix això aquí en aquest camp, no. Has de jugar i disfrutar. Merci, escolta. Molt bé, que vagi bé, sort. He descobert l'Enric Rovirosa, el crac del fòrum del Quim Riera. A veure, Enric, parlem del fòrum, no? Et deixes anar bastant al fòrum? Bueno, a veure, és una manera d'expressar-se una mica de les coses que passen davant del teclat i una mica en calent també et pots equivocar, no? Que a vegades tens raó i a vegades no. Bueno, he rebut diverses respostes i amb la majoria de gent que sembla que no m'hi porti bé, doncs m'hi porto bé igual. Sempre és de bon rotllo, perquè això sempre de veure's... Sempre m'hi porto bé i hi ha bona relació amb tothom amb el pitch en pas. I és una gent que ens coneixem de fa molt de temps i més o menys tots sabem com som, no? I també penso que aquest camp hauria de ser un camp que tindria que tenir tots els anys una edició del Campionat de Catalunya, ja fos el de parelles o l'individual, ja que considero que és el millor camp de Catalunya. He vist en Marçal, el guanyador de l'Open. A veure, Marçal, avui vens a jugar aquí al campionat. Amb qui jugues? El meu pare. Què dius, una altra vegada? Sí. Home, som parella de fet, ja. Ets un sofridor, que diuen, eh? No, home, no. Bueno, ens entenem bé i, bueno, portem molts anys jugant junts i, bueno, com cada any, seguir jugant. A veure, has jugat aquest camp ja, no? Sí, he jugat forces vegades. I què en penses? Espectacular, camp espectacular. Vinguis estiu, vinguis hivern. A més, setmana passada vaig estar parlant amb gent que juga habitualment aquí, m'han dit que estava increïble i suposo que per avui estarà igual. Puntuació, quina puntuació li donaries al camp, de l'1 al 10? De 9 per munt. Com aquell carrer m'he trobat amb en Jaume i en Pere, els dos local players que han fet el resultat aquest dematí. 5 sota. Pues ha anat molt bé, hem disfrutat molt. El camp està perfecte i ha sortit la partida. Bueno, és que esteu aquí sentats i es noten aquí un ambient impressionant, us veu eufòrics i... Sí, ha estat una bona partida, pensem que no perdis per davant, que acabades les voltes i repassades totes les targetes, el diumenge, a les 9 en punt, es va donar el tret de sortida a les 54 parelles finalistes. Els primers forats foursome dels 36 previstos per la final. Curiós veure 6 jugadors jugant al mateix forat. La modalitat foursome ho permet. Acabats els primers 18 forats foursome, els líders van ser Sergio González i Adrián Sánchez amb un acumulat després de 2 voltes de 10 sota, seguits de Víctor Moscatel, Ramon Jardí amb un acumulat després de 2 voltes de 6 sota. Un cop acabats els primers 18 forats del matí, els jugadors van gaudir d'una hora per recuperar forces.
Estilatge, va bé a la comunió. Part 2008, els rookies d'aquesta competició. Com ha anat això, muchachos? Javi! Tu m'has carregat. Abans de començar m'has dit que en Javi era com el Villarreal, no? Sí, anava cap avall, I tu què, com ho has fet, Berna? Bueno, sí, que hem patejat molt malament. 1+1 al total. Bueno. No, Quim, com ha anat en Bueno, podria haver anat millor. Però bueno, us veig molt tristos, normalment sempre hi ha més alegria en No, aquesta perquè taula. ens hem aixecat molt d'hora. No és trist, és son. El d'Andorra, gràcies que té el Lluís Grifé aquí, que és el catacrà. El contubernio andorrano català. És el millor sènior de Catalunya, amb diferència. A les 2 en punt, en sortida simultània i en ordre invers a la classificació, es va donar el tret de sortida a l'últim recorregut. Les 12 parelles millor classificades, cada 10 minuts per l'1, i la resta, del forat 2 fins al 16, simultàniament. Els últims en sortir a jugar van ser el grup dels líders, Xavi Ponsdomènech, Borja Ramon, amb 5 sota, Víctor Moscatel, Ramon Jardí, amb 6 sota, i els líders, Sergio González i Adrián Sánchez, amb 10 sota. Al llarg dels últims 18 forats es va poder veure que en Sergio i l'Adrián, aprofitant l'avantatge de 4 i 5 cops que portaven en els seus competidors, només tenien que jugar sòlidament a centre de green. Els greens a Mas Gorumbau són de luxe. Tots dos són jugadors de golf i pategen al mil·límetre. Potser on hagués pogut canviar tot va ser quan en Víctor va fer birdie en el 15. Faltaven 3 forats i es van posar menys 7, a 3 cops dels líders. Això podia posar pressió en Sergio i l'Adrián. Però el mateix Víctor, en el 17, va fer una mala sortida i van acabar fent bogey. Guanyadors del Campionat de Catalunya doble 2012 amb 11 sota, Sergio González, Adrián Sánchez. Sí, en Sergi, heu guanyat el Campionat de Catalunya doble aquí a Mas Gorumbau. Què representa això per vosaltres? Bueno, pues representa una gran victoria. Hemos jugado muy bien el viernes, primer día, que era fútbol, y bueno, y las 2 jornadas de hoy, pues increíble. Hemos jugado un gol muy sólido y contentos. ¿Y tú, Sergio? A mí la verdad que me ha hecho bastante ilusión, porque bueno, la verdad es que no puedo jugar mucho a pitch and putt, porque tengo torneos de campeonato que coinciden siempre, y bueno, alguno que por fin no coincide. Y nos hemos animado a jugar y la verdad que me ha hecho gracia. ¿Qué es lo que os ha motivado a venir a jugar esta final de pitch and putt? Pues mira, a mí yo es el primer torneo importante que juego y Sergio me animó porque juega más. He disfrutado mucho y ahora me apuntaré al individual y así. Ya. Esto es bueno, sí, muy sí, bien. la verdad es que me ha gustado bastante. A mí bueno, la verdad el campo, lo que es, me ha motivado bastante porque un campazo como este, green es perfecto, o sea, no me puedo quejar del campo. Un campo bastante bueno. Bueno, nos dedicamos a Scotty, a nuestro partner y bueno, y a nuestra familia y gente de Valromanas. Y gente de Valromanas, de Badalona sobre todo, a Javier y bueno, y ya está, y a nuestros amigos.
Joan Jordi, amb l'Adrià i en Sergi, guanyadors del campionat doble aquí a Mas Gorumbau per tot pitch empat. Gràcies.